23 d'abril, dia del llibre. Dia de les històries que encara viuen al paper. Una jornada per reivindicar el poder de la literatura com a ferramenta per a la creativitat. El llibre té una data assenyalada al Col·legi Santa Maria, però també és l'excusa perfecta per a crear iniciatives que abracen tots els cicles formatius. Pues avui, que és 23 d'abril, el col·le està apostant, com no, pel Dia del Llibre. Estem, com podeu veure, pues, llegint amb els nostres alumnes. Enguany hem triat el llibre de Charlie i la fàbrica de xocolata per treballar els valors que en ell es poden observar, no? en la lectura d'aquest llibre. Tot el col·le estem treballant des d'un anyet fins als 16 anys de quart de l'ESO, estem treballant al voltant d'aquest llibre, este curs, i especialment, com no, pues, la jornada d'avui. La biblioteca del col·legi es converteix en l'espai des d'on fomentar l'hàbit per la lectura, la passió per les històries i l'interès per crear consciències crítiques i lliures. Un lloc fonamental que torna a tindre el seu protagonisme al centre educatiu i que ampliarà el seu servei a les vesprades de cara al pròxim curs. Les instal·lacions del Col·legi Santa Maria han fet un salt qualitatiu amb la reforma i ampliació de l'edifici. Això ha permès que els espais comuns hagin millorat de forma ben visible. Zones adequades per als jocs a l'exterior destinats als més menuts, pista poliesportiva que permet la realització d'activitats que no es veuen afectades per l'horatge, servei de menjador amb una cuina central on s'elabora el menjar cada dia de manera casolana i equilibrada. La redistribució dels espais ha permès que s'impulsin al centre aquelles activitats vinculades a la música, amb projectes que involucren tota la comunitat i que tenen una gran repercussió social. Després d'acabar el Simba, ja fa uns quants anyets, vam fer, bueno, vosaltres ho sabeu molt bé, 3 anys de funcions, 24 funcions, hem tingut un període de descans, de pandèmia, etc. I des d'aquest moment hem estat pensant en muntar un altre projecte. I aquest projecte és un altre musical, que el tenim ja hem començat, estem començant ara en els càstings, en el que seria l'atrezzo, elaboració de comissions de treball, i ja hem començat a assajar. El cor ja està assajant i el nou musical que farem serà el Gran Showman. Les aules ben dotades de materials fan possible un ensenyament adequat per a cada etapa educativa. A l'edifici, fins i tot, s'aprofiten les terrasses per tal d'educar tornant un poc a les nostres arrels. El Col·legi Santa Maria és més que una institució quasi centenària. És un projecte actual i viu, en constant evolució i molt pegat a la seva comunitat. Un centre on les famílies s'impliquen en el dia a dia dels seus fills i prenen part activa. Si en l'escola, de vegades en algunes activitats, pues, ens demanen ajuda als pares per a que, pues, que col·laborem. Per exemple, l'altre dia va ser els dies dels protagonistes, dels xiquets, i per setmanes veníem els pares i ensenyàvem fotos, explicàvem, pues, la vida del xiquet en casa. Després també en Carnestoltes, pues, vam així disfressats, i en altres activitats ens, pues, demanen ajuda i nosaltres acudim sense ningú problema. Estem els pares molt involucrats en el dia a dia de l'escola en moltes tarees que fan. El centre ens ofereix l'horari de jornada contínua de 9 a 2, després del servici de menjador, i després de vesprà també ofereix activitats tan gratuïtes com de l'AMPA. Entonces, i també tenim aula matinera. Tinguem aula de 1 a 3 anyets i després ja de 3 fins a 16 anys. Un centre diocesà adscrit a la parròquia de Santa Maria que ofereix un itinerari des de l'escoleta dels primers anys fins al final de l'etapa de l'educació secundària obligatòria als 16 anys, amb un ideari que li atorga identitat pròpia i una aposta decidida per la innovació educativa.